Miram ara les dades d'avui diumenge pel que fa a les hospitalitzacions per Covid-19 a les Balears. A les darreres 24 hores s'han produït a Mallorca 174 hospitalitzacions, són dues persones manco que ahir, hi havia dues persones més. A l'UCI hi ha 45 persones, són dues persones manco, i a l'illa d'Eivissa avui tenim 36 ingressos, una persona manco que ahir. A l'UCI es manté la mateixa persona que aquest dissabte, el dia d'ahir. I a Menorca la situació és molt lleugera, es manté amb 3 persones només a l'hospital i amb l'UCI buida a l'illa de Menorca a causa de la Covid-19. Pel que fa a les residències d'ancians, en aquests moments hi ha 126 usuaris actius que tenen coronavirus, això són 6 persones més de les comptabilitzades fa 24 hores, 104 hospitalitzats, 4 persones més, i 155 persones que han mort a la residència, són 2 persones més. Les dues darreres s'han registrat a la residència sèniors d'Inca i a la residència de Cal Estanxa.